Norbert Llobera posava inici d'aquesta prova el darrer diumenge 25 de juny al Coll de la Botella d'Andorra, passant per un dels cims més alts, la Coma Pedrosa, i fent un recorregut de més de 460 km i 23.000 metres de desnivell en positiu, passant també per un altre dels cims més alts de Catalunya, la Pica d'Estats. Va completar la cursa més llarga de la península, l'Andomita, arribant a la meta a l'Hospitalet de l'Infant després de 139 hores de competició, sobrant-li 20 hores per arribar al límit establert. L'arribada l'esperaven els familiars, públic i els diables del municipi per fer-li una rebuda tal com es mereixia. Soc una persona molt senzill, honest, vull dir que tampoc no m'agrada... Això, bueno... Moltes gràcies i que ho recordaré tota la vida i gràcies. Per mi és una experiència única. Finalment, Stephen també va completar l'etapa de la matinada del diumenge, però fora de temps, amb 167 hores de carrera. Un mèrit arribar fins al final en una prova tan complicada i tan dura físicament. Darrere aquesta cursa tan emblemàtica, a la sortida del sol, el dissabte 2 de juliol, des del Tossal de Balsana de Prades, 15 persones iniciaven la prova de Peaks of the Sun. 85 km de recorregut, amb 3.800 metres de desnivell positiu, on els participants van creuar tots els cims més alts del Baix Camp i van finalitzar abans que s'amagués el sol a l'Hospitalet de l'Infant. I així ho aconseguia David, conegut com Petri, amb 17 hores de cursa. Puc dir que patim molt més amb aquesta, que té 90 quilòmetres, que amb alguna que he fet que en té 160. És brutal, el track és molt, molt, molt complicat, molt lent. Aquí dalt a la Portella ens ha fet passar per les crestes fins a anar al puntaire, es diu, al cim, i hi ha hagut algun moment que, saps, perquè no podia marxar d'allà, perquè estàs al mig de la cresta i has de sortir, i a part veia el mar allà al final, que m'esperava al final de tot, i pensava que he d'arribar allà, però ha sigut un moment molt xungo. És una contrarrellotge, no?, perquè per això hi ha el sol, però que també sigués amb navegació, no?, i fer servir doncs, la navegació per a passar pels llocs que nosaltres hem triat, no?, hem fet un track i ells han de seguir el track, però contrarrellotge. Durant l'instant que hi ha el sol al cel, no?, vinguin des de Prades fins aquí a Hospitalet, no?, creuin tot el Baix Camp per els punts més emblemàtics del Baix Camp i algun del Priorat i d'això, perquè acaben doncs, sent límits, però perquè vinguin fins aquí mentre hi hagi el sol. Aquestes proves tan emblemàtiques que els participants han pogut gaudir de les seves vistes i de la natura estan organitzades per l'associació esportiva Camins de Pedra. En les altres del nostre territori, jo crec que cal anar per pensar...